Bé, nosaltres vam decidir que aquí a la comarca calia una mostra de solidaritat que s'afegís a les mostres d'eficàcia i fermesa davant la defensa dels interessos dels treballadors i les treballadores. Aquesta mostra de solidaritat entre els treballadors i les treballadores, en definitiva, la vam concretar amb una campanya que es diu Som Solidaris. En aquesta campanya hem recollit roba, aliments i joguines que després es distribuiran a través de Càritas, que és l'entitat que té la capacitat per poder fer la distribució del recollit. Avui fem la primera entrega, que consisteix en la roba recollida fins avui i els aliments i el menjar, i el dia 18 farem la segona entrega, que serà la roba recollida fins llavors, el menjar i també les joguines, perquè els nens i nenes tinguin l'accés a alguna joguina. Nosaltres vam plantejar això enmig d'un moment de confrontació, enmig d'un moment d'indignació i, per tant, enmig d'una batalla que està donant el sindicat per defensar els drets dels treballadors i les treballadores. Hem compaginat la solidaritat amb la fermesa en la reivindicació i això també ho tornarem a demostrar el dia 14 amb la vaga general. Mira, fa ja bastant de temps, com ben bé 2 mesos, van venir unes persones a veure'm molt preocupades per la greu situació que s'està vivint i varen dir que volien fer quelcom per ajudar, a veure si podíem recollir aliments, podíem recollir el que fos, fer quelcom per ajudar Càritas. El que va començar volent fer una mica de cosa, no sabíem exactament el què, s'ha transformat en aquest macrofestival, perquè a mi m'agrada molt anomenar el festival, perquè hem procurat fer una diada festiva on aquí hi haurà actuacions durant tot el dia de diferents grups, hi haurà poesies, hi haurà corals, hi haurà ball, hi haurà de tot, perquè la gent s'hi trobi bé. I més que res, doncs, recollir. Hem donat 2 objectius molt importants en aquesta diada, que és poder fer 500 socis i recollir 15.000 quilos d'aliments. Càritas és una gran família i la formem no, tots els voluntaris, tots els que treballem per Càritas, però totes les entitats, tota la gent que s'assuma, que la que dius que hi ha quelcom a fer, tothom de seguida col·labora, tothom s'hi apunta i tothom està a voler portar tot el seu gra de sorra per ajudar amb aquesta causa que és la que tenim tots en ment, d'ajudar tanta i tanta gent que aquesta tan llarga i crua crisi està fent tant de mal a tantes famílies, a tanta gent. Ens ha assombrat, sincerament, la resposta de la gent davant de la crida de solidaritat. El volum de material que s'ha aportat, tant de roba com aliments, com joguina, ens ha sorprès. La veritat és que no estàvem preparats per això. Creiem que això és una mostra de la capacitat que tenen els treballadors i les treballadores de ser solidaris entre si.